Comença per la lletra F. F. Vale. Dictador d'Espanya que també juga al Madrid. No és Franco Mastantuono. Perdona, ja ha estat molt lent. Migcampista del Barça que és No excel·líssim. és Frenkie de Jong. 3, 2, 1, Frenkie de Jong. Fermín! No, ha dit Frenkie de Jong, era Fermín. Tio, disculpa. Era Fermín, era Fermín. Ja. Seguiu. És que no sé ni què has dit. Més jugues amb la F. No adivineu la següent paraula. Home, Vale, espera. Bueno, di tu. és una sardina i falla molt. No és Ferran. Vale, exmigcampista del Betis. Ets migcampista de Betis? Provenia del Lyon. No és Fekir. Hòstia, Fekir. Migcampista espanyol que juga al PSG. No és Fabián. Jugador argentí que el seu mot és un nom de pasta. Contacte. 3, 2, 1, el Fideo. Fideo, sí. Vale. És correcte. Encara s'ha Però llavors puc dir, clar, Sí, però jugar llavors a puc dir una paraula que no sigui un jugador de futbol. Bueno, no, perquè no, el sí, Fideo sí. li diuen a ells, Di Maria. Vale. La següent lletra és la O. La O. Exdavanter uruguaià. No és Forlán. Amb la O? Amb la O. que ha sigut... Clar, heu de seguir Fo. Fo. Clar, és el que he dit abans amb Carp. Vale, ara sí ho pillo. O. Jugador jove del Manchester City anglès. 3, contacto. 3, 2, 1, Foden. ¡Vamos! És correcte, és Phil Foden el jugador. Que és Foden! És Foden el Ho jugador. sabia. Vamos! Molt bona.